Us presentem Decidim.Barcelona, una eina de participació oberta i en línia que permet als veïns i les veïnes fer propostes que millorin el Pla Municipal de Barcelona per als propers 4 anys. La plataforma és de codi obert i està elaborada en programari lliure. Per participar, cal registrar-s'hi abans. És senzill, s'ha d'introduir un nom d'usuari, una adreça de correu electrònic i una contrasenya. Tothom que s'hi registri pot participar-hi, però només les persones que certifiquen que estan empadronades a Barcelona poden donar suport a les propostes. Per a la verificació, calen diverses dades que es comparen automàticament amb el padró municipal, el DNI, el codi postal i la data de naixement. L'espai de propostes és on es recullen totes les iniciatives sorgides dels usuaris, de les cites presencials i de l'equip de govern. Per facilitar-hi la navegació es poden aplicar filtres per origen, àmbit i eix temàtic. Alhora, en la pàgina central hi ha les propostes més actives del dia, les més recolzades i les més noves. Un cop dins d'alguna de les propostes, tots els usuaris poden dir-hi la seva i els veïns empadronats poden donar-hi suport. Podeu fer comentaris amb arguments a favor o en contra de la proposta i amb les vostres reflexions. Podeu crear converses com a rèplica als comentaris ja publicats i valorar-los. També podeu compartir les propostes a les xarxes socials. En la secció de cites presencials hi ha informació sobre tots els debats presencials que es duen a terme. Els podeu situar en un mapa i fer-ne una tria segons l'àmbit i els eixos temàtics. Hi trobareu totes les propostes que van a debat i un cop han finalitzat, també podeu accedir a les propostes que han sorgit de cada trobada. A Pla Municipal podeu navegar per tot el document inicial i conèixer les propostes relacionades amb cada apartat. També el podeu descarregar en format PDF. Si teniu dubtes, trobareu les preguntes més freqüents a la pestanya Informa't i a Notícies les darreres novetats del procés participatiu. Teniu temps per participar-hi fins al mes d'abril. A partir de llavors podreu seguir quin és l'estat de totes les propostes i l'àrea donarà resposta a aquelles propostes amb més suports, explicant per què han estat incloses o rebutjades, fusionades amb altres propostes o modificades. El procés, però, no conclou aquí. El Pla Municipal amb les propostes incorporades es negociarà amb tots els grups polítics i es presentarà al plenari municipal per a la seva aprovació. Decidim.Barcelona tampoc no acaba la seva tasca. Aquest serà l'espai de participació dels veïns i les veïnes en els processos oberts que s'engeguin durant el mandat per decidir com volen que sigui la ciutat.